al saló de la chimenea del Real Casino Antic de Castelló. I des d'ací vos explique la agenda. Però avui i per a demà, perquè vos en recordeu que divendres ja no mos donava temps d'explicar les coses que podíem veure avui dilluns, pues a veure què podem fer. Avui, a les 6 de la vesprada, la Universitat Jaume I proposa les decenes jornades de teràpia gestal a Castelló. I a les 7, a la llibreria Argot, es presenta el llibre d'Andrés Borque, Errores i otros aciertos. A les 7, a la llibreria Argot també, taller d'escriptura creativa Fuente Teja, a carrer, com sempre, de l'escriptor Òscar Gual. I a les 7, la confraria de la Puríssima Sang us proposa una xerrada, una conferència i també la inauguració de l'exposició permanent de l'obra pictòrica de la confraria. Molt interessant. A la mateixa hora, a les 7, però en este cas a la llibreria Babel, tenim la tertúlia del racó de la cultura i de l'art a Dall. I a les 8 de la vesprada, així. I quan dic així, me referís així, així, on estic jo així, al Casino Antic, al Saló de la Chimenella, com sempre, los lunes concierto, un cicle que avui proposa el concert de Cèlia Serrano i Pedro Garrido, no vos perdeu. I, finalment, a les 8, al Teatre del Raval, es tendrá lloc la projecció Incerta Glòria d'Agustí Villaronga, una pel·lícula espanyola de l'any 2007. I això per avui, però també vos proposo coses per a demà dimarts, perquè tenim al Menador, a l'Espai Cultural, a les 4 i mitja, un taller mig de teatre de les oprimides. O a les 6 de la vesprada, a la Biblioteca Municipal, al carrer Major, un contacontes per als més xicotets de la casa. Contes dins d'un barret. A les 7, al Menador Espai Cultural, tornem, perquè es lliura el Premi 15... que hi ha Premi Platea de Teatre Jove. A les 7, a la llibreria Argot, al carrer Sant Vicent, molt proper d'ací, una xerrada d'educació canina d'Oscar, com sempre, en la nostra col·laboradora i amiga de la casa, en Cinta Marí. I a les 7, també, a la llibreria Babel, una conferència d'Icona i la cultura popular que organitza la llibreria. També a les 7 i quart, a l'edifici Utxa, al Saló d'Actes, tenim la conferència El Pulso del Planeta, a càrrec de Jorge Fuentes. A les 7 i quart, a les 7 i quart, a la Casa de Cultura, la conferència Morir en vano, una reflexió sobre el morir-se, a càrrec també de David Carreras, la casa. I finalment, a les 8 de la vesprada, acabem el dia en el Teatre del Raval, novament una projecció, en este cas, M'esperaràs, de Carles Alberola, també una pel·lícula espanyola, i dintre del cicle Festa per la Llengua. Així que aquestes són les propostes, i jo ja penso que com ja estic així, quasi que ja me quede, i me quede al concert. Fins demà, recordeu-vos, si teniu més propostes, Facebook, Twitter, Instagram, o les nostres xarxes socials, correu electrònic. Fins demà.